un mes de sisè de dansa clàssica i aquesta setmana estem tinguent un intensiu amb el Cayetano Soto. Estem treballant en un dels seus repertoris que ja va crear amb una de les seves companyies anys enrere. Estem fent un estil contemporani en què utilitzem moltes dinàmiques i movem molt el tors. I bé, la música és una música barroca en què ell posa una música, moviments molt contemporanis i neoclàssics.